I si allò que et molesta no fos intolerància, sinó soroll acumulat? Avui, a Intoleràncies percebudes, distingim soroll corporal de senyals reals. Sé que no t'ho inventes. Panxa tibant, gasos o cansament en situació normal passen a moltes persones. Imagina un detector de fums. Xiula amb el vapor de la dutxa encara que no hi hagi foc. El cos també xiula en dies de pressa, menjars atropelladament o descans curt. No és no tolero el que sigui, és avui el sistema va passat de voltes. Fixa't en aquests senyals. Senyal 1, panxa que canvia al llarg del dia. Senyal 2, millora en menjar simple i lent. Senyal 3, empitjora amb estrès i pantalles fins tard. Avui i demà anota 3 coses. Què menges, ritme i estrès. Busquem patrons, no perfecció. Escriu Clara i et passo un llistat de símptomes amb llista de comprovació imprimible. Demà, a 14:45 del migdia, part 2.